I a Inca dimarts comença la vaga dels treballadors de neteja. És també una aturada indefinida, com la de la IMT a Palma. I anem en directe. Núria Riutort, bon dia. Quin és el motiu d'aquesta protesta? Bon dia. Segons els treballadors, convoquen la vaga pel bloqueig en les negociacions per a un nou conveni. L'actual acabarà el proper mes de novembre amb l'empresa concessionària TESPA del grup ferrovial. I això tant pel que fa a la pujada salarial que demanen com el text del nou conveni en si mateix. Divendres va haver una reunió al TAMIP entre representants de treballadors i de l'empresa, però no va fructificar un acord. Per tant, dimarts a les 6 del matí s'inicia aquesta vaga indefinida dels treballadors de neteja viària aquí a Inca. Per part seva, l'Ajuntament confia en que demà dilluns puguin fer una reunió a 3 i que s'arribi a una solució perquè hi hagi una desconvocatòria. I aquí els veïnats amb els que hem parlat temen que hi hagi més brutor als carrers una vegada comenci la vaga aquest dimarts. Si comencen a deixar basura per de fora, és un desastre. Així ya basta. Por aquí está todo muy sucio. Por allí arriba está el suelo que da vergüenza. Desde que hubo el cambio de las basuras, que intentaron hacer reciclaje casa por casa, la gente no lo respeta y la verdad es que se tira todo en los contenedores sin reciclar. Donde hay contenedores se paran los coches, cogen, bajan, tiran y nadie cumple o muy poca gente cumple.